Hi estaríem tots. Sí, doncs som-hi. Som 17 persones. M'escolteu, res, d'entrada, bona tarda, benvinguts a aquest acte online, perquè avui en dia les coses les hem de fer online per les circumstàncies que estem vivint, però també cal dir doncs, que la federació, malgrat hi hagi confinament, doncs, ha continuat fent actes i en seguirà fent, i per tant doncs, seguirem mantenint el contacte amb la ciutadania i amb els militants a través d'aquest canal. Escolteu, avui això, venim a parlar de l'Olof Palme. Aviam, de fet, no fa poc d'un mes, el 10 de juny, si mal no recordo, va ser quan la justícia sueca i la policia sueca va donar per tancat l'expedient Palme, el cas Palme, com sabeu, doncs, fruit de l'assassinat que es va esdevenir a Estocolm el 28 de febrer del 86, i tot i que ja han passat 40 anys, déu-n'hi-do, però bé, la qüestió és que és igual. Si algun ponent vol fer referència a les investigacions i als tràmits judicials, doncs endavant, però en tot cas el que volem avui és rescatar aquesta figura, perquè precisament perquè el 10 de juny va haver aquesta notícia que va ser mundial i que aleshores va sortir totes les teles, les ràdios, les emissores, els digitals, etc. Doncs qui més qui menys, òbviament, doncs va treure a relluir un altre cop la figura del Palme, i aleshores nosaltres, que som socialistes i que per tant també som de la seva mateixa família política, que som també socialdemòcrates, doncs què menys que també dir-hi la nostra, i què menys que també fer alguna mena de tribut. I per això la federació, doncs, aprofitant aquesta avinentesa, doncs vam decidir fer-lo avui per qüestions d'agenda, I per tant això, doncs, és un plaer, doncs, això, poder parlar avui de l'Olof Palme. I a més ho fem amb una davantera, com diuen en termes esportius, doncs un planter de luxe. En primer lloc ens acompanya en Pierre Shori, no sé si ho pronuncio del tot bé, en Pierre Shori, que per cert, que li hem d'agrair molt i molt i molt que estigui avui entre nosaltres, no només per parlar-nos. Gràcies. Micro, Xavier. Ara? Se'm torna a sentir? Bueno, estava fent un agraïment molt especial al Pierre. Especialment, sobretot, perquè el Pierre està de vacances, pobre. Està de vacances, té família i ha volgut participar amb nosaltres i, òbviament, doncs, renunciar al seu... Renunciar al seu temps lliure, renunciar al seu espai de vacances per estar amb nosaltres, i, per tant, Pierre, te lo agradecemos enormemente. En Pierre, poca broma, perquè en Pierre és una persona, no diré el seu currículum, perquè és molt extens i no es tracta d'això, però amb quatre pinzellades va ser assessor de l'Olof Palme, precisament va ser ministre de Cooperació i Desenvolupament, ha estat eurodiputat, va ser ambaixador de Suècia a les Nacions Unides. Precisament les Nacions Unides, en més d'una ocasió, li han encarregat que mediï conflictes internacionals, òbviament sempre a la recerca de la pau i del diàleg i de l'enteniment. I, per tant, això, és un, de debò, que és un luxe comptar avui amb ell. Insisto, te lo agradecemos tu presencia. I ara, en breve, tindràs la paraula, però no sense abans també presentar a la Laura Ballarín. Laura Ballarín és membre de l'Executiva Nacional, porta la Secretaria d'Europa i Política Internacional, per tant, doncs, una àrea que cada cop més important, i una àrea que, a més, que cada cop ens cal més, perquè la política local catalana, espanyola, barcelonina, doncs més o menys ens defensem, però ens calen persones com la Laura perquè ens tradueixin una mica el que passa més enllà de les nostres fronteres. La Laura, a més, treballa al Parlament Europeu, és assessora del grup parlamentari socialista i, a més, és la cap de gabinet de la presidenta del grup socialista al Parlament Europeu. Per tant, també, Laura, doncs, gràcies per estar amb nosaltres. Ens acompanya també l'Anna Balletbó. L'Anna Balletbó és presidenta de la Fundació Olof Palme,
fundació que, a més, té la seva seu aquí. Són veïns, la té a Badalona, la seu. I, a més, l'Anna, bueno, una molt coneguda nostra, que a més va ser diputada al Parlament Espanyol durant gairebé 20 anys, o 20 anys i escaig. Per tant, doncs això, doncs també gràcies, Anna, per estar amb nosaltres. I tancarà l'acte amb Ferran Pedret, el primer secretari de la Federació de Barcelona, qui a més és secretari també de l'Executiva Nacional, que porta moviments socials i a més memòria, per tant, l'acte d'avui li escau. I a més és diputat, i com sabeu és un diputat molt, molt actiu. Permeteu-me fer una falca publicitària. És tan actiu que avui a 8:45 el podrem escoltar a Ràdio 4. Si voleu, ja preneu nota que a les 8:15, a 8:45, a Ràdio 4, en Ferran doncs, serà entrevistat. Per tant, tanco aquesta falca publicitària. I doncs això, doncs, de debò, moltes gràcies a tots i totes per assistir. També, abans de passar la paraula al Pierre, deia que això, l'agraïment especial per la seva presència avui. I també, si en un moment donat veieu que el Pierre no hi és perquè ha desconnectat o perquè és per aquesta qüestió familiar, que no sap ben bé si podrà estar-se fins al final, perquè l'horari de Suècia, comprendreu que també és diferent a l'horari d'aquí. Per tant, doncs això, sapigueu que també intervé el primer i insisteixo, que si en algun moment ens diu adéu, escolta, la conciliació familiar també és important i el gaudi de les vacances també és important. Si us sembla, doncs ja sense més preàmbul, doncs parlem amb en Pierre. En Pierre tampoc farà una intervenció d'aquestes dogmàtica, llegida, de càtedra. Amb en Pierre hem parlat doncs, precisament de fer, independentment de les preguntes que li podeu fer vosaltres, que aprofiteu el xat, el xat que tenim, aquesta icona que tenim aquí baix, aprofiteu el xat per si li voleu fer alguna pregunta. Bé, al Pierre, a l'Anna, o a qui sigui. I en tot cas, l'administrador, el Javi Angulo, que per cert, també vull agrair la seva tasca, doncs en tot cas, el Javi, doncs, bueno, tots plegats ja veurem quines preguntes hi ha i en tot cas les contestarà sobre la marxa. Només per trencar el gel, doncs tenim, m'he pres la llibertat, òbviament, com a organitzador de preparar unes preguntes per en Pierre. I, per cert, el Pierre parla castellà, o sigui, per tant, també és d'agrair que participi amb nosaltres i que, a més, el puguem, doncs això, entendre de totes totes. A veure, Pierre, d'entrada, pues esto, aprovechando el conocimiento que tuviste de Olof Palme. A Olof Palme le tocó vivir como presidente las dos etapas que estuvo, del 69 al 76 y del 82 al 86, pues, bueno, la política de bloques, el bloque comunista liderado por la Unión Soviética, el bloque capitalista liderado por Estados Unidos, y vamos, le tocó vivir, y especialmente le tocó vivir, pues convivir, vaya, con el presidente Reagan, que como todos sabemos, pues fue un presidente, vamos, que esto se lo tomó, que esto la guerra de bloques se lo tomó muy en serio, demasiado en serio incluso. Y te quería preguntar, pues, qué papel jugó Olof Palme en persona o Suecia en general durante la Guerra Fría, durante la Guerra de Bloques. Y también si el Partido Socialdemócrata sueco en algún momento la acompañó o no la acompañó, si en algún momento pues, le pusieron objeciones, porque ya sabemos cómo es la militancia, que a veces, más en política exterior, que nuestros líderes a lo mejor van por un camino y quizás pues algún sector de la militancia pues no lo entiende así. En todo caso, era esta primera pregunta sobre la Guerra Fría. Adelante, Pierre, cuando quieras. Bueno, gracias por invitarme. Y primero quisiera decir que la guerra era muy fría para nosotros, al lado de la Rusia gigante. Y saliendo de la Segunda Guerra Mundial, Suecia se ha puesto como un país no alienado militar entre los dos bloques, el Pacto de Varsovia y el OTAN. Era muy difícil durante la Guerra Fría esa posición, pero al mismo tiempo ha dado una libertad de opinión y de expresión
y de acción, porque no fuimos bajo la presión o la vigilancia de Big Brother en Washington, por la OTAN. Y así, cuando vino Palme en 69 como primer ministro y antes también, porque él se interesaba mucho a la política exterior, él utilizaba esa independencia, esa libertad de expresión y de acción para formar una línea que una idea de que había un vínculo estrecho entre la paz internacional y la paz interna. Para mantener la paz en Suecia se necesita un mundo pacífico. Por eso hay que actuar en el mundo también. Y eso lo hicimos criticando a los dos pactos, a la guerra de Vietnam, de los Estados Unidos, a la guerra de los rusos en Afganistán y en pro de las fuerzas democráticas en las dictaduras occidentales como España, Portugal y Grecia, en pro de las fuerzas anti-apartheid, en contra de Pinochet, etc. Y eso fue la línea. Y en enero de este año, el escritor de novelas espías, John le Carré, recibió el premio Palme, Olof Palme. Y él dijo, le Carré, que durante la Guerra Fría, nosotros los espías occidentales, para nosotros faltaba una voz en la situación muy tensa entre los dos bloqueos. Una voz independiente faltaba, decía los espías entre ellos. Y esa voz fue la voz de Olof Palme, dijo él. Ahora, bueno, gracias por esta primera respuesta. Evidentemente, pues fueron momentos complicados y bueno, está bien este análisis que haces del papel de Olof Palme, y está muy bien esto que dices de que la paz se debe buscar, pues la debemos buscar sobre todo fuera, ¿no? Y que nada provoque más guerras que lleven a las injusticias o que lleven a otros malos tiempos y malos momentos. Y por tanto, pues celebro la posición de Olof Palme en aquella época. A ver, también, mira, Olof Palme, insisto, bueno, también hay que decirlo, ¿no? Que estuvo en el gobierno en dos periodos diferentes, ¿no? Ganó, luego no perdió, luego estuvo en la oposición y luego afortunadamente volvió a ganar, ¿no? Claro, en toda presidencia, en toda gestión, en todo mandato, pues siempre hay aquel momento cumbre, ¿no? Que uno recuerda para siempre, o aquel momento al contrario, aquel momento nefasto que uno quiere olvidar o que no lo olvide, pero como mínimo es aquel momento que te queda impregnado en la retina y decir, pues realmente fue un mal momento. ¿Cuál fue quizás el mejor momento de Olof Palme en su presidencia? Y también, obviamente, ¿cuál fue pues el peor, si lo hubo, vaya, el peor momento de la gestión de la su época como primer ministro? Bueno, falta el micro, Pierre. Ok, así. Yo me recuerdo más los momentos buenos, ¿no? Porque los años de Palme en la presidencia fueron años de una reforma profunda de la Suecia económica, social, política. Y cambió Suecia para el futuro, para el presente, pero para el futuro. Había reformas para los obreros, las leyes laborales, reformas para la liberación de la mujer, reformas para proteger a los niños, etc. Y eso fue un tiempo magnífico para nosotros de convivir con eso, contribuir modestamente a eso.
y en la vida internacional también, con esa libertad que teníamos fuera de alianzas militares, de actuar con amigos socialistas en España, por ejemplo, en la clandestinidad y en otros lugares del mundo. Había momentos malos también, y eso fue el odio tremendo contra Palme, para cómo él enfrentaba a intereses poderosos, económicos, pero también políticos de la extrema derecha. Y eso fue el odio que lo mató también, hay que decirlo, el ambiente. Pero para mí hay ahora es importante recordar su vida, su legado y no su muerte. Exacto, sí, coincido con estas últimas palabras tuyas, que estamos aquí, exacto, no para hablar de su muerte, que al fin y al cabo es, no es el tema de hoy, sino al contrario. De hecho, nosotros hemos titulado este acto pues como la vigencia, un legado todavía vigente, un legado más vigente que nunca. Hombre, has comentado que, pues imagínate si es vigente ese legado que has comentado, apuesta por los derechos de la niñez, apuesta por los trabajadores y apuesta por los derechos de la mujer. Y hoy, en pleno siglo XXI, pues siguen siendo, por eso la palabra legado pues es la más correcta, ¿no? para definir estos ámbitos, ¿no? Porque sí, pues rompió moldes en ámbitos que todavía hoy los reivindicamos, todavía hoy los hemos mejorado, obviamente, porque ya se mejoró en su época, pero sin duda alguna pues forma parte de su legado y por tanto pues celebro este trío de grandes derechos que has comentado. Hablando precisamente de derechos o de derechos de libertades, etcétera, claro, en los dos mandatos de presidencia de Palme, pues si quisieras, si crees que es alguna ley destacable o algo, bueno, seguramente que muchas, pero si podemos aquello singularizar quizás en alguna ley, en algún decreto, en alguna obra, algo que realmente fue todo fue importante, pero que quizás tenga una especial relevancia del mandato de Olof Palme como primer ministro. Bueno, hay una tsunami de leyes y de reformas, una tsunami de leyes durante su tiempo. Y él tenía como principio político de su acción hacer la vida más decente para todos. Eso fue su línea. Y eso, él pasó de la idea y la palabra a la acción, a las leyes. Y he mencionado las áreas, pero puedo mencionar, por ejemplo, la primera reunión sobre el medio ambiente internacional fue en Estocolmo en 72, la primera. Y allá Palme habló en la apertura del Congreso Internacional con la presencia de gente de Nixon, por ejemplo, en su delegación. Él habló, Palme, primero de no solamente del medio ambiente de los pájaros y de los peces, pero también de los obreros en las fábricas. Y entonces hizo del medio ambiente una coherente, no solamente aire, agua, pero también para los hombres, los trabajadores. Pero también denunció frente a la delegación de Nixon como primer ministro de Suecia en esa conferencia internacional al ecocidio en Vietnam. Eso fue Palme. Una gran visión y también el coraje de decirle frente a los americanos lo que hicieron. Así fue su acción. Y la otra fue, por ejemplo, cuando tuvimos nuestro congreso en 75, en septiembre, el mismo día cuando mató el régimen franquista a los amigos socialistas de España con garrotes. Luis Yáñez del PSOE leyó en nuestro congreso los nombres de los asesinados. Y Palme de inmediato después
suspendió al Congreso y se echó en la calle con todo el Congreso con una hucha para buscar dinero para soportar a los amigos socialistas y otros demócratas. Eso fue su manera de vivir y trabajar, ¿no? Políticamente. Sí, ah, perdón. Pues hombre, precisamente esta imagen que dices es muy icónica para nosotros, ¿no? Para los que tenemos una cierta edad, ¿no? Aquella fotografía en blanco y negro con una hucha que creo que ponía, bueno, en sueco, claro, pero que ponía algo así como libertad para los presos políticos españoles o no recuerdo el texto, ¿no? Pero que efectivamente que fue muy icónica. Y has hablado también de la preocupación por el medio ambiente, que antes decíamos niñez, mujer, trabajadores, pero también el medio ambiente ya rompió moldes en su época y como sabéis, bueno, como todos sabéis, pues el medio ambiente vuelve a ser, es una preocupación muy, muy actual y especialmente en ese partido, ¿no? O sea, por tanto, pues forma parte, insisto, de, vamos sumando legados, ¿no? Forma parte del legado de Palme todavía. Y ya finalmente, sí, independientemente que esto le recuerdo a la gente que si quiere hacer la pregunta, que la haga por chat o si no sabe cómo funciona el chat, que mueva un poco la mano y que se dé a conocer, ¿eh? Pero en todo caso, antes de pasar la palabra a los compañeros o a la siguiente ponente, y finalmente, también para la cuestión más humana, más cercana de Olof Palme, si tienes alguna anécdota que refleje ese estilo pues humano, próximo, demócrata, etcétera, de Olof Palme. Micro, Pierre. Pierre, sonido. Ok. Tengo que decir que tengo que salir pronto después de mi intervención. La familia me manda. Pero quisiera decir que cuando Palme fue primer ministro, como anécdota, pero también la verdad, cuando él fue primer ministro, recibió como padre, recién padre, una carta de la comuna de Estocolmo, la sección que se ocupaba de los jardines de niños, kindergarten, que era una reforma de Palme mismo, la introducción de kindergartens casi gratuitas para todas las familias. Entonces, él recibió una carta de esa institución que iba a ayudar a su niño en ese kindergarten. Y él leí la carta que era escrita de forma muy burócrata, que entonces él escribió sobre la carta, he leído, no entendido, y fue, le mandé de vuelta esa carta. Eso fue Palme. Y eso fue muy apreciado por todo el mundo en Suecia, ¿no? Contra los burócratas que estaban dañando a una reforma importante cuando implementarlo no podía explicarlo al público, ¿no? Eso fue Palme. Y hay muchas otras anécdotas, pero no voy a decir. Y como tenemos a doña Ana aquí, que conoce todo sobre Palme, yo soy muy contento que ella va a continuar y cuando yo tengo que salir ahora a mi familia, si no me matan a mí. Muchas gracias a todos. Pero acuérdate que el día 16 de septiembre te esperamos en Barcelona con Felipe González y todo el equipo, porque estamos celebrando los 30 años de la fundación, de la creación de la Fundación Internacional Olof Palme. Pierre, que tienes que venir con Joaquín Palme. Estamos en eso, ¿eh? Bueno, Pierre, veo que ya te han puesto deberes para septiembre, ¿eh? Como, bueno, yo siempre, yo siempre. Gracias a todos. Pierre, a ti, gracias sobre todo a ti. Es un placer gracias, haber compartido Pierre. Esto contigo. Gracias. Recuerdos a la familia y descansa que seguro que te toca. Ok, vale.
Bueno, escolteu, seguim, eh? Hi havia una pregunta preparada, eh? Però ja veieu que el Pierre doncs, ha hagut de marxar. Ja m'ha vist al principi doncs, això, que està de vacances amb la seva família, que ja ha fet un sobreesforç doncs, per desconnectar i per estar amb nosaltres. I bé, passada doncs, aquesta mitja hora, doncs, com veieu, ha cregut. Eh? Ho sento, Dani, per tu, que havies preparat la pregunta, la veiem aquí. En tot cas, si algun dels ponents la vol contestar i té coneixement de la resposta, doncs endavant, eh? No sé si l'Anna o qui sigui, eh? Si no, doncs escolta'm, queda aquí. Doncs això, doncs escolta'm, Anna, ara seria el teu torn, eh? I a més, també el Pierre t'ha posat que si vols continuar alguna cosa a les que ha dit ell, doncs que endavant, eh? Anna? Bueno, em preguntes o explico? Que tu diguis. Digues el que... No, vull dir, si vols, a veure, aviam. El que vulguis. Molt bé, no, a veure, la Fundació la vam crear perquè quan jo estava a l'Associació de Nacions Unides d'Espanya, l'associació, i encara ho fa avui, dona un premi cada any. Llavors, jo era vicepresidenta i, bueno, i se'm va ocórrer proposar l'Olof Palme. I la Junta ho va aprovar. Jo crec que ho van aprovar pensant que no el portaríem. Però vam tenir una sort. Jo vaig llegir que el Felipe González s'anava de vacacions a Suècia. I llavors vaig demanar-li, i vam fer una carta estupenda, dient que li donaríem el Premi de la Pau, i jo li vaig dir, bueno, tienes que convencerlo para que venga. Bueno, dame la carta. Bueno. I així va ser. El Felipe va anar fins i tot a Corina, que hi ha unes importants mines, a la part ja del Cercle Polar Àrtic, un cop has passat el cercle, hi ha una localitat minera que surt a novel·les del Larsson. Surten coses, passen assassinats. El Larsson assassina, no? Però bé, bueno, assassina per fer novel·la. Bueno, llavors, la veritat és que quan, no us enganyo, quan això va ser el 16 de novembre i ell el van assassinar l'últim dia de febrer. Per tant, el 28. Llavors, esclar, vam quedar tots en xoc. Vam quedar en xoc. I llavors va sorgir la idea de crear la Fundació. I el Joan Blanc, que llavors era alcalde de Badalona i que havia organitzat l'entrega de premi al pavelló de la Penya, perquè, clar, el Blanc, aquelles coses de la vida, jo em dic Vallet Bo, el Blanc va ser un any i mig diputat i ell es deu Blanc i se seia al meu costat. Per tant, sense aleshores aquelles escoltes, em pagaràs el sopar, no sé què, total, que el Palme va venir amb la seva dona, l'Elisbet, i vam estar a Badalona, vam donar-li el premi amb una festa fantàstica, va haver-hi premsa internacional a punta pala i va passar que quan l'assassinen, les imatges que tots els mitjans de comunicació van donar van ser l'acte de Badalona, perquè era l'últim acte que s'havia fet. Dèiem així una mica solemne, relacionat amb el tema de la pau, etc. I llavors, amb el Blanc, vam acordar que crearíem una fundació a Badalona. I aquesta és una mica la història de la fundació. Llavors, el Palme, la veritat sigui dita, que jo tinc molts records d'ell, eh? La primera, anècdotes genials. Quan el Palme va estar aquí, va venir-lo a rebre i el va fer de ministre de jornada el Paco Fernández d'Ordóñez. I vam anar al Museu Picasso. Llavors, estàvem pel Museu Picasso passejant i trucant el telèfon. El Felipe González, que sabia l'agenda, primer va trucar, bueno, el va fer posar el telèfon en el Palme dient-li que el convidava a Madrid. I ara us explicaré una cosa, que sembla una tafaneria, però és també una mica el perfil d'una administració, que és la sueca. Llavors, l'home contesta el telèfon i li diuen al ministre Paco Fernández d'Ordóñez, el Felipe m'ha convidat a sopar a Madrid, diu, qui em pagarà el bitllet d'avió? Perquè, clar, en Palme venia amb un viatge privat. Nosaltres li donàvem un premi que estava dotat amb mig milió de pessetes, em penso llavors, que els donava la Diputació de Barcelona, hi havia l'Antoni Dalmau i tal, i llavors diu, hola, ell no pensava tirar de banda dels diners de l'administració per un tema que era privat. Per tant, me'n recordo que el Paco Fernández d'Ordóñez se'n va acusar i diu, qui em pagarà l'avió? Digo, bueno, mira, si no queda más remedio, jo, però no hi ha otro modo. Dice, bueno, déjame pensar. I llavors, com que el Fernández d'Ordóñez viatjava amb l'avió Mister del Ministeri, se'l van portar. Però vull dir, com a mostra de la rigorositat de l'administració sueca. És bastant impressionant. Jo no sé si aquí hi han fet el mateix. Però hi ha més coses.
A veure, el Felipe va explicar, amb un sopar que va fer un dia, que eren pocs, la veritat és que eren pocs, us en recordeu, a la Bogadilla, i amb un de la conversa, on que hi era jo, m'havien convidat, perquè el Felipe és membre del patronat fundacional, a més, pues va voler explicar-me coses del Palme, no sé, eren 5 o 6. I llavors em va explicar dues coses que també defineixen el Palme i la manera de ser. El primer és, la Lisbeth era molt feminista, per tant, jo crec que també el va influir. Llavors el Felipe va dir que parlant amb el Palme li havia dit que ell no acceptava cap nomenament, firmar cap nomenament, si no li posaven més d'un currículum a la taula. I que com a mínim havia d'haver-hi una dona. Perquè ell creia, i jo crec que amb molt bon criteri, que moltes vegades la presència de la dona no ha estat prou reconeguda perquè hi ha un oblit exprés o subconscient i el que sigui. Per tant, de vegades, per posar dones t'hi has d'entretenir. Ara menys, perquè ara hi ha moltes. Només cal pensar amb la presidenta del Fondo Monetari, amb la presidenta del Banc Mundial, amb la presidenta de l'FMI. Vull dir, clar, ara hi ha dones de molt nivell i la llàstima és que la Nàdia no ens l'han feta la presidenta de l'Eurogrup, que això ens l'han jugada. Però bueno, és el que hi ha. Ara, però en aquell moment, ell era un militant d'això. Deia, jo no accepto que em posi... Em posen 4 persones, doncs 2 homes i 2 dones. I si no, no nomeno. Aquesta era una cosa. Després el Felipe, en aquell mateix sopar, va explicar una altra cosa molt, molt interessant de Palme. El Felipe, com recordareu, havíem fet tots plegats la campanya en contra de l'entrada de l'OTAN. I després vam haver de fer la campanya en contra de la sortida de l'OTAN. Jo recordo que va ser un dels tràngols que em va costar més, perquè, entre altres coses, en Juli Busquets, que també ho havia de fer, li feien unes trastades. En els actes que anava se li ficaven grups que el provocaven i ell estava molt excitat, perquè com a militar i tal, i bueno, hi havia molta tensió. I llavors van dir-me a mi si jo volia fer, a més de les meves conferències, les del Juli, per la qual jo anava amb un estrès total. I bueno, vaig tenir una situació inclús física, no m'ha passat mai més. La contradicció entre allò que havien dit tots els militants, que era d'entrada, no?, i l'obligació moral, no només perquè el Felipe i el partit havia canviat d'opinió, sinó perquè era veritat que no és el mateix no entrar que estar a dins sortir. Això és veritat. Per tant, el cap et deia, és correcte, però el cor et deia una altra cosa. El Felipe això sabia que tots ho passàvem una mica així. I va explicar una cosa molt interessant. Va explicar que el Palme li havia dit, perquè ell li havia demanat, escolta, què creus? Perquè jo, això de l'OTAN, tal, i li va dir, mira, no et moguis, no et moguis. Diu, nosaltres tenim fama de ser neutrals, però cada 2 per 3 trobem un submarino nuclear a les aigües del Bàltic. Els russos anaven fent la seva. I com que Suècia és neutral, en teoria, doncs això és el que hi ha. Vull dir, són anècdotes que jo crec que il·lustren molt l'època que es va viure, que era l'època, com tu heu dit molt bé, de la Guerra Freda. En la història del Palme, que l'ha fet amb molt encert un noi que viu a Saragossa, que ha fet, i després un que es diu Alman, amb el Pierre Chéry. El Pierre Chéry va fer més la part política, un llibret que la Fundació està a la vostra disposició. Encara tenim alguns exemplars. En regalarem un a la Federació de Barcelona. Això per descomptat, Barberà. Però Barberà i, perdoneu-me, i secretari general, Pedret. Bueno, en aquest llibre explica moltes coses. Explica, per exemple, com el va impactar un viatge que va fer als Estats Units, al veure el contrast entre la riquesa i la pobresa. Això va ser molt important. Una altra cosa que surt explicat és que Suècia va viure marginada, diguem-ho, és a dir, Suècia per ubicació està al nord i té una part del territori que està dins del Círculo Polar Ártico. I, per tant, com havien viscut sempre d'esquenes, diguem-ne, a el que passava en el nucli de la política, que, com he sabut, és el centre d'Europa. I com el Palme els va posar no només al centre d'Europa, sinó també al món. La posició de Palme va ser molt interessant respecte a l'apartheid. Va fer una gran lluita contra l'apartheid, va fer una gran oposició al Pinochet
i naturalment va fer una gran oposició, i el Pierre explicava lo de la Guardiola. Jo tinc la Guardiola, ho confesso. En un dels viatges que vaig fer a Estocolmo, de visita al partit, no sé si és la que ell va fer servir, però sí que hi havia unes guardioles amb què el partit recollia donacions i la tinc a casa molt de carinyo. Llavors, ell va fer tota la campanya en contra de les sentències de la que hi havia el Chiqui i que hi havia dos bascos, en Chiqui i l'Otaegui. I hi havia també tres militants del FRAP. I ell va fer la campanya en contra de la pena de mort i per un judici just. I tenia allò, Spain, posava la d'allò, posava... Aquesta guardiola hi posaven un paper dintre del tema. I com que era transparent, doncs es llegia absolutament. I posats ja a dir coses, a veure, vaig tenir l'oportunitat... Jo vaig conèixer també molt a l'Elisbeth, una dona molt discreta, una persona estupenda, i vam anar a la trobada a Xina, a la trobada de la dona. Llavors, recordo perfectament que l'Elisbeth, un dia de confidències, em va explicar que ella havia reconegut a l'assassí, que per l'Elisbeth Palmer era el Christer Patterson, i que l'havia vist. I llavors, a la roda de reconeixement, és que els socs són molt especials. La roda de coneixement, la Lisbeth era, és morta, va morir l'any 18. La Lisbeth és psicòloga. I llavors era psicòloga. Llavors, quan el va veure i el va identificar a la roda, va dir, aquell que té aspecte de borratxo. I això la policia, que mai sabrem, jo crec que això no està tancat, però bueno, va dir que havia estat un argument pejoratiu i que això invalidava el testimoni. I ella m'ho deia molt dolorosa, em deia, si jo el vaig veure, si jo no em puc oblidar això. Llavors, ara, arrel del fiscal que ha volgut ressuscitar el tema, perquè és veritat que l'expedient es va tancar d'una manera molt barroera, l'ha volgut ressuscitar, i ha trobat també aquest elàstic Engerstrom. A veure, el Christer Patterson li deien el loco solitario, li van posar un mot. I l'elàstic Engerstrom, que es veu que sortia d'un despatx a l'edifici Scania, que estava al costat del cinema on van anar, li deien l'ombra d'Escàndia. Escàndia, bueno. Curiosament, tots dos han mort. Tots dos han mort. El Christer Patterson va morir en una presó de Sud-àfrica. I el Stig Anderson, doncs, la veritat és que no ho sé, però sé que està mort. Bueno, jo sí crec que la figura de l'Stig Engerstrom ja està relacionada. Però això no descarta que no ho estigui també el Patterson. Una última anècdota. Quan vam presentar la Fundació per primera vegada a Badalona, la vam presentar amb el Pere de Cuellar. Vam convidar el Pere de Cuellar, va ser tremendo. Vaig anar a Nova York, vam pujar a la sala aquella de l'escala Torre 20, al pis 23, el vaig convidar, va dir que venia. Que ell al Palme venia. Presentar una Fundació del Palme venia. I vam tenir la nostra, perquè el ministre d'Assumptes Estrangers, que llavors era el Morán, quan vam sortir em va fer broma i em va dir però no puede venir a España, empezando por Barcelona. Digo, ¿por qué? No, porque él tiene categoría de jefe de Estado y tiene que empezar por Madrid. Digo, bueno, perdona, que tanco això i allò de tancar Uber. Digo, bueno, ya lo pensaremos. ¿Cómo que ya lo pensaremos? Él no puede venir a Barcelona sin pasar por Madrid. Digo, bueno, y tú podías haberlo invitado antes. O bueno, pero yo queda, porque yo le diga, organízame una reunión. Bueno, vale, saps allò, li va costar. I llavors va ser casual. Jo, per coses d'aquelles de la vida, una senyora de Madrid, resulta que el coneixia i per aquelles coses de la vida em va dir que ell es feia les sabates a la vida a Madrid, el Pere de Cuellar, i em va donar un pren de sabates perquè les hi portés. I clar, quan vam arribar allà al pis 23, jo vaig dir, don Javier, aquí tienen los zapatos que había encargado. El pobre Morán no entendia. ¿Y esto de qué vengo? ¿Esto es cosas nuestras? ¿Cosas de la intendencia de las mujeres? Bueno, pues los zapatos, lo que haga falta. Clar, totes aquestes anècdotes tenen la seva gràcia. Però és veritat que el Palme va venir primer a Barcelona. Entre altres coses perquè, o millor dit, va passar per Madrid, però jo vaig aguantar tota la premsa a Barcelona. I es va allotjar
a Montjuïc, en el Palau de Montjuïc, i vam fer, jo recordo una cosa molt agradable, que vam fer un esmorzar amb el Pasqual Maragall en directe, per la televisió. I la veritat és que va ser molt maco, molt maco i molt, molt bonic. Bueno, aquest home va morir i aquí estem. La Fundació, jo us convido a tots a que el 16 de setembre al Palau Macaya farem aquest acte on ja dic que ve el Felipe, ve el Pierre Chory i fem tres taules, naturalment. Jo també faig la publicitat. La presentació, la taula sobre l'evolució del pensament i l'aprofundiment democràtic, temes de seguretat, perquè una de les coses del Palme era molt actual. I després també fem el tema de l'economia sostenible i l'equitat. I la veritat és que hi ha un bon plantell. El Palme va ser la persona que va impulsar una cosa que es diu la seguretat compartida. El Palme va ser un visionari que ja va definir que no hi podia haver fronteres ni per la seguretat, perquè lamentablement tot el que era l'armament nuclear traspassava les fronteres. I una altra cosa que en Palme va impulsar era la distensió per davant de la dissuasió. I són les grans aportacions del Palme amb el tema d'armament. El tema d'armament, i diem-ho tot, amb la pandèmia està passant el mateix. I la pandèmia no té fronteres. Per tant, és seguretat compartida que els treballadors que se'n van a fer la recollida a Lleida no dormin al carrer. No hi ha només per temes morals, per temes de drets humans, etc., sinó per seguretat compartida. Perquè si tu a la gent la condemnes a estar d'aquesta manera, després tens que tancar tot Lleida. I hi ha el perill d'un contagi generalitzat. Per tant, això és per tot. La gent, ens hem d'ocupar dels rics i dels pobres, sobretot dels pobres. I té una altra frase al Palme. Bueno, perdona, i en el tema de la guerra freda i la distensió... Procura que sigui... Jo acabo i estic, si vols. No, acaba, home, comença... Les dues anècdotes he acabat. En el tema de la distensió, ell deia... Pensem que estem amb la carrera d'armaments. Llavors, la baralla era... Estats Units té més míssils nuclears que Rússia. Per tant, això serà una cosa que provocarà la dissuasió. Rússia no tirarà el primer coet, la Rússia no, la URSS, perquè jo li puc enviar 25 coets. Això va provocar una escalada nuclear que, us dic de veritat, no sé com no hi va haver un accident. Llavors, el desarmament entre Reagan i Gorbachev va començar per anar eliminant armament. I amb això el Palme deia una cosa. No hem d'acumular armes per dissuadir ningú. Hem de parlar amb la gent per destensionar les relacions. I aquesta és la gran obra. I ja posats a dir l'últim, en Palme tenia una altra frase magistral, perquè el van acusar de tot, perquè a més va anar a manifestacions contra la guerra del Vietnam i se'n van portar pels carrers d'Estocolm l'ambaixador de la Unió Soviètica a Suècia, amb la qual cosa li van fer una campanya sagnant. Però ell era així, creia que tenia raó i ho defensava. I ell deia una cosa que jo crec que és el que hauríem d'aprendre tots a dir. Jo no vull que els pobres siguin menys pobres. Perdó, al revés. Jo no vull que els rics siguin menys rics. El que vull és que els pobres siguin menys pobres. Jo crec que aquest és l'esperit de la socialdemocràcia. Moltes gràcies, Anna. Doncs escolta'm, aquesta frase és fantàstica, és per tenir-la jo... És una frase magistral. Amb un frame, sí. Escolta, de totes maneres, bueno, prenem nota d'això del 16 de setembre, aquí a Barcelona, a la Casa Macaya, ja segurament... Perdoneu, ja que ho hagi dit, però ja que ha sortit, doncs som-hi. No, i tant, no? Falten dos mesos, vull dir que està bé prendre'n nota. Agraïm el llibre, no cal dir doncs, que el llibre el posarem a disposició de tots els militants de la federació, però gràcies si ens els fas arribar i així ho comunicarem a la gent i que vulgui el consulti. I després, escolta'm, i aquesta guardiola que tens, escolta'm, això és una peça col·leccionista. Una relíquia. Una relíquia, exacte. Però no sé com fer-ho perquè la veieu, perquè és un lío. Però la tinc posada allà i he fet una foto per si a cas. Exacte, fas una foto i... No ho sé fer. Bueno, però... Ara li demanaré al Daniel, que segur que ho sap fer. És un record molt maco tenir realment aquesta guardiola tan icònica i tan significativa, no? Escolteu, doncs seguim.
Ara escoltarem a la Laura Ballarín. Doncs, res, escolta'm, doncs sense més preàmbuls, Laura, com vulguis. Moltes gràcies, Xavier, i sobretot moltes gràcies a tots i a totes. Veig molts companys i companyes del PSC de Barcelona, també algun altre company de fora de Barcelona que també agraeixo i que estiguem bàsicament avui aquí. Em sembla una molt bona iniciativa del Xavier, del Ferran, també amb uns ponents de luxe com han sigut el Pierre i l'Anna. I bé, jo no m'extendré molt perquè bàsicament crec que el gruix de les intervencions més interessants eren del Pierre i de l'Anna, no? Dos persones que van conèixer a Palme personalment, que van treballar amb ell. És que poc puc aportar, no? Jo, que no tinc memòria, diguem, seva, perquè jo vaig néixer el 84 i ella el van assassinar el 86, no? Però sí que, diguem, la meva, potser, part de la politització o part de la meva socialització dins del partit i també els 12 anys que porto treballant en temes internacionals dins del partit, doncs sí que el seu llegat sempre està molt present, no? Llavors, bueno, jo volia potser una mica comentar més aviat des d'aquest punt de vista, però sobretot convidar els companys i companyes que veig per aquí que ells potser, saps, que no, encara que no siguin preguntes, m'agradaria potser que comentessin com ho van viure, no? Jo sí que recordo des de petita que la meva mare, la que vosaltres coneixeu, sempre em deia que li va colpir moltíssim l'assassinat i que van al consolat de Suècia a Barcelona a signar el llibre, no? És una cosa que jo recordo, doncs. Si algú de vosaltres, veig el Jordi Pedret, que segur que té anècdotes, no sé, qualsevol, em sembla que quasi més interessant que el que pugui dir jo. Però bé, bàsicament per mi, com a internacionalista, com a persona que està treballant des de l'àmbit internacional del partit, doncs el que m'enduc i el que crec que Palme va aportar, sobretot, no, al món i al moviment socialista, doncs va, és que aquesta... Ho ha comentat l'Anna i el Pierre, no? Com va aconseguir posar Suècia al mapa, i no Europa, sinó al mapa mundial, un país petit al nord d'Europa, a més històricament neutral, que no s'havia posicionat mai. I també la segona cosa que va aconseguir va ser com incorporar la política internacional dins la vida del partit, no? Del Partit Socialdemòcrata Suec, que fins llavors, pel que he llegit i pel que m'ha explicat, doncs estava molt més centrat en afers interns, mai havien tingut aquesta visió de cap enfora, no? I la seva figura, el seu coneixement, el seu interès en manifestar-se amb, diguem, amb conflictes internacionals, amb dictadures, doncs va fer que el Partit Socialdemòcrata Suec s'obrís, doncs, i jo crec que des de llavors fins ara ha mantingut molt aquesta, no, aquest interès i aquesta, sobretot, voluntat d'ajudar altres partits germans. Jo he estat en un parell d'ocasions a seminaris que organitzen abans de les eleccions, la setmana abans de les eleccions sueques, que són cada 4 anys, com sabeu, i a més és el mateix dia, doncs organitzen un seminari per partits socialistes de tot el món i per explicar, i evidentment doncs els ajuden a alguns partits de Xile, de Sud-àfrica, trobes allà gent de tot el món, com explicar-los com funciona, bueno, la campanya, com han fet ells les diferents, els porta-portes. És una cosa per mi molt curiosa, que nosaltres com a partit, doncs, sincerament, quan estem a eleccions, bastanta feina tenim amb lo nostre, no? I no sé, quan algú, alguna vegada, algun company d'algun altre partit socialista de fora ens ha manifestat algun tipus d'interès de venir-nos a ajudar, quasi que ens molesta. Bueno, ho dic perquè estem molt... Llavors, aquesta cosa de com incorporar l'internacionalisme de la família dins de la política nacional és una cosa que a mi em sorprèn i em sembla que és molt bonic i que és llegat precisament de Palme, no? I després, doncs bé, com ja sabeu tots els que vau viure aquella època i a més doncs s'ha anat recordant, no? O sigui, com ell des de la seva aquesta Suècia neutral, doncs va passar d'un extrem a l'altre i va ser la persona més vocal denunciant doncs no només diguem, el comunisme de la URSS, també el capitalisme dels Estats Units, com va voler doncs trencar aquesta guerra de blocs amb un discurs propi, diguem, econòmica i socialment neutral, però progressista a nivell de drets humans i de democràcia i de llibertats, no? Crec que és molt
interessant venint d'un país tan petit. Després també doncs, és molt conegut la denúncia que va fer, evidentment, de l'apartheid, que potser no ho hem comentat aquí, no? Però a Sud-àfrica, doncs, va ser el primer líder occidental de visitar la Cuba de Castro, el 75, que també hi ha un documental que vaig veure fa poc a Filmin de Palme, que també hi ha imatges molt interessants com Fidel Castro el va rebre allà a l'Havana. Evidentment, les dictadures, ho ha dit l'Anna Balletbó, no? D'Espanya, de Portugal, també va ser molt reconegut com a, diguem, denunciador del colonialisme, no? O sigui, recolzant les lluites anticolonials d'Angola, de Moçambic, de Guinea-Bissau en els darrers anys. I crec que pel que potser seria més reconegut, sobretot a Suècia, també pel que he anat llegint i les vegades que he anat bastantes a Suècia, ho notes, amb els militants i la gent del partit que tenen aquest accent xilè, doncs seria potser, no, la defensa que va fer de Allende i la denúncia que va fer del cop d'estat de Pinochet i com l'ambaixador de Suècia a Xile, el cop d'estat, que era amic seu, em sembla que era Edelstein, em sembla que es deia, doncs com va obrir l'ambaixada de Suècia i va intentar, diguem, acollir dins l'ambaixada totes les persones que va poder acollir en aquell moment, també no només xilens, sinó persones d'Uruguai i de Bolívia, i van flotar un vol, no? per repatriar 200 persones i salvar-les de la mort. Vull dir que crec que també això... I a més, dins de la societat sueca, crec que tot encara es recorda, hi ha moltíssims lligams amb Xile i Suècia és la tercera comunitat de xilens de tot el món, després d'Estats Units i d'Argentina, cosa que és bastant remarcable. Jo ho deixaria aquí perquè crec que només he fet una mica de resum del que jo m'enduc i del que crec que significa Palme, però sí que acabaria potser recordant també que va ser vicepresident de la Internacional Socialista, no? Durant uns quants anys, i ja només faig una mica de reflexió per acabar de... Sí que a vegades penso, quan estic ara treballant aquí a Brussel·les o en contacte amb els companys d'altres partits i ara mateix amb la lluita que tenim, lluita entre cometes, no? Doncs, política pel fons de recuperació, pel pressupost europeu, a quin nivell europeu, sí que em pregunto, no sé, no? O sigui, si Palme estigués viu ara mateix amb el discurs que tenia, no? I amb els fets de una solidaritat sense, diguem, no? Sense embuts, un internacionalisme a l'avantguàrdia, doncs sí que, no sé, em sap una mica de greu veure com ara mateix el Partit Socialdemòcrata Suec està al capdavant del que són aquests els frugals, no? Vull dir que ja no és només que tinguin posicions que no són tan similars a les nostres, sinó que a més s'han posat al capdavant dels quatre països, o si incloem els de l'est, doncs uns quants més, que estan absolutament en contra d'una resposta a aquesta pandèmia que impliqui solidaritat, i no només solidaritat, que aquesta és una de les coses que el nostre president Pedro Sánchez insisteix, i des d'aquí també, des del grup socialista, ho estem insistint, que un fons de recuperació basat en, més aviat en transferències i sense condicionalitat austericida i ambiciós, no només el demanem com a solidaritat des d'un país que s'ha vist molt afectat, sinó com a una eina essencial perquè el mercat únic, perquè el projecte europeu pugui seguir endavant. Perquè, a més, els països que s'estan oposant més, i Suècia entre ells, són dels que més es beneficien d'aquest mercat comú. I tenim moltíssimes dades i ho veiem, no? Bé, perdó que me n'he anat una mica de tema, però bàsicament, com que ara estem en aquesta lluita i Suècia i el Partit Socialdemòcrata que està al govern té aquestes posicions, a mi sí que a vegades em sobta, no? També em sorprendria pensar que què pensaria ell de conflictes que porten 40 anys congelats, que ell ja va denunciar en el seu moment, com pot ser la situació del Sàhara Occidental o fins i tot de Palestina, no? Que estan igual, que això també ens hauria de fer una mica reflexionar. O, per últim, la situació de la Internacional Socialista, no? Que això també és un altre tema a part, una organització que, diguem, té moltes mancances i necessita una recuperació, i el propi partit de Palme ha marxat ara mateix, o sigui, els últims anys, perquè, diguem, com a denúncia, no? Jo potser ho deixaria aquí i moltíssimes gràcies, i si algun company doncs, pot comentar anècdotes, crec que quasi és molt més interessant. Gràcies, Xavier. Bueno, i per últim, Anna, jo sí que vull un llibret d'aquests dels teus i
I espero poder ser el 16 de setembre al teu acte. Molt bé, gràcies, Laura. Bé, Anna, ja veus que t'encarreguem lectura i que, insisteixo, que la dipositarem al Servei de la Militància de Barcelona. Laura, no, molt bé, això, especialment això últim que acabes de dir, és a dir, quan parlem del llegat de Palme, doncs també aquells interrogants que han quedat, és a dir, està molt bé aquesta reflexió en veu alta, no?, de dir què pensaria, què faria, perquè efectivament, doncs això, doncs els partits socialistes malauradament no som tots iguals, tot i que hauríem de ser iguals, no?, com la nostra divisa, no?, que hauríem de ser iguals i fraternals, però no tots ho són. O sigui, per tant, està bé aquesta reflexió, la referència al Sàhara, la referència a Palestina, que efectivament, doncs, bueno, que això, està bé dir en veu alta, preguntar-se en veu alta, com a exercici, ni que sigui intel·lectual, allò, què pensaria, què faria, què diria avui l'Olof Palme. Escolteu, hi ha una paraula Xavier, demanada. Aquests, perdona, Xavier, digues. Aquests dos els deixo aquí, a veure si algú de la federació pot passar-los a recollir. I, a més, hi deixo un exemplar d'aquest, que hi ha unes 15 pàgines meves en què explico l'avinguda de Palme a Badalona. Però després hi ha una part biogràfica d'un suec que es diu Umar Predkinson. I són tres llibres, em porto bé, No. Tenim pocs. Moltes gràcies per la generositat i per l'oferiment d'aquesta bibliografia. Gràcies, Anna, de debò. Doncs això, com deia, per al xat, en Jordi Pedret ha demanat la paraula, d'alguna manera també induït, provocat per la Laura. Jordi, ara no et veig en pantalla, però endavant. Doncs hi soc, Ara havia de contestar l'al·lusió de la Laura. Ara et veig. Per allò que en deien de la cortesia parlamentària en altres temps, ara els parlaments de poca cortesia, però al meu temps n'hi havia. Però el que anava a dir ho ha dit la Laura al final, és a dir, que el que hauria de fer és callar. Què és el que recordo, què recorden els vells d'Olof Palme? La solidaritat, l'internacionalisme, tot allò que falta ara. Olof Palme era per mi exactament l'exemple de solidaritat incondicional amb tots els progressistes de tots els països. No limitat per la internacional, socialista, aquesta tan defectuosa organització que no hem aconseguit superar, però hem de salvar perquè no n'hi ha d'altra, però que alguna cosa ja hauríem de fer, sinó la solidaritat amb tots. L'internacionalisme com a continuació absoluta del socialisme, igual com aquella frase de que el socialisme és la continuació inevitable de l'autèntic liberalisme, la continuació inevitable del socialisme és l'internacionalisme. I això per mi era l'Olof Palme. I recordo aquella infame portada del diari ABC amb la foto famosa de l'Olof Palme amb la Guardiola demanant per la solidaritat per la llibertat d'Espanya, amb el títol que li va posar l'ABC de El Pallasso Palme. Aquest Pallasso Palme és quelcom que va ferir la sensibilitat no només dels socialistes i socialdemòcrates, sinó de moltíssima gent simplement no partidària de la dictadura, i crec que va aconseguir exactament el contrari del que pretenia l'ABC, que és posar Palme amb una simpatia extraordinària per part de la població espanyola. Crec que pocs polítics estrangers, i menys suecs, tan llunyans, tan al nord, tan al fred, tan gairebé finesos, han tingut la simpatia que va despertar Palme en els àmbits progressistes espanyols, no estrictament en els socialdemòcrates, sinó en els socialistes, comunistes, socialistes revolucionaris, etc. Crec que també va servir per fer que una certa part de l'esquerra reflexionés sobre el concepte de socialdemocràcia, perquè el que deia Olof Palme, socialdemòcrata,
autoproclamat i certament socialdemòcrata, era quelcom que molts no veiem com propi de socialdemòcrates, sinó d'altres famílies més a l'esquerra de l'esquerra, i allò ens va fer reflexionar molt. Jo crec que això és el que podem dir. Solidaritat, internacionalisme, reflexió sobre les confluències de les lluites. Perdona'm un moment. Digues, Anna. Tenim un problema. Jo això ho pensava fer des de casa, al final he preferit venir aquí, perquè jo em faig bastant el lío amb el Zoom i no he agafat la clau. I el Daniel, és l'hora de plegar, per tant, jo me n'haig d'anar, si no quedaré tancada aquí. No, no, és perquè... que, Anna, no, és que de fet, és que ara precisament jo anava a tancar, perquè si no hi havia més paraules... Molt bé, doncs moltíssimes gràcies i marxem. A tu. Bueno. No, no, jo el que anava a dir, companyes, òbviament, agrair la vostra assistència virtual en aquest acte, celebrar les paraules que aquí s'han dit i agrair sobretot a la Laura, l'Anna, el Pierre, que ens ha hagut de deixar. I també vull excusar en Ferran Pedret, el nostre primer secretari, que també, doncs això, ens hem allargat una mica potser més del previst i, com ja sabeu, doncs, tenia altres imponderables i ha hagut de marxar, discretament ha hagut de marxar, però en tot cas, doncs això, doncs, l'excusem. I això, doncs, escolteu, amb les paraules que heu dit de l'Olof Palme, amb els seus missatges, amb el seu llegat, que potser és la gran paraula d'avui, doncs amb aquesta idea ens quedem. Suposo que la Federació organitzarà algun acte més aquest juliol, que encara és hàbil, diem-ne. Si no, doncs ja ens tornarem a trobar al setembre. No vull avançar esdeveniments, però és possible que encara quedi algun acte virtual més. Doncs, companys, companyes, moltes gràcies i molt bona tarda. Descansar. Moltíssimes gràcies. Xavier, una pregunta. Això queda penjat en algun lloc? Al YouTube? Doncs, queda penjat al YouTube del partit, sí. Del partit. No sóc expert, però diria que queda penjat amb el YouTube del partit. En tot cas, ara ho pregunto. Està penjat al YouTube del PSC Barcelona. Vale, veus? El Javi, que és l'expert, que és el tècnic, doncs, gràcies no, per... Segur que hi ha gent que potser no s'ha pogut connectar ara, però després... No, sí. És que, de fet, el YouTube va molt bé per això, De fet, el partit, molts actes que fa amb YouTube, perquè després el pots repescar, el pots difondre, el pots repassar, sí, va molt bé. Per això no n'estava segur de si avui el penjaven al YouTube, però bé, ja ens aclareix el Javi que sí. Merci, Jordi, per les teves reflexions. Estic molt d'acord. Exacte, sí. Molts petons i abraçades a tots. Espero que ens veiem aviat. Bueno, i que continueu bé, Aviam els dies sí. Que venen. Com cuideu-vos molt. Com passa això de Lleida, però en tot cas, exacte, cuidar-se molt. Adéu.